Entonces, conseguimos les fruites, conseguimos l'especialitat de Folgespan i ha vingut a acompanyar-nos Immaculada Cerdà, i donem les gràcies des de la Diputació. Gràcies per venir, Però si vinc així sempre és un plaer. Espera, no, que jo soc més xicoteta que tu. Sí. Bé, moltes gràcies. Moltes gràcies per acollir-nos. Així en Alfafar sempre estem molt a gust. El que venim és a intentar donar. És a dir, a fer-vos-ho fàcil el comprar en el mercat i el comprar en valencià. Vos hem portat, en principi, campanyes per a les fruites, per a les verdures i per al pa i el dolç. Això no vol dir que les altres parades no s'ho mereixen, simplement és que anem una darrere de l'altra. A la pròxima, el carn, a la pròxima el peix, les salaures i les fruites seques. I això és un deute, me l'apunte. Si vos pareix, podríem començar per la verdura i per la fruita, que tenim així darrere una parada estupenda, allà davant tenim a Salvador. Si anem a comprar, en les parades del peix tindreu uns cartells molt bonics que són obra de Maria, una alumna de l'Escola de Disseny de València. Si a València tenim coses molt bones, entre altres, grans dissenyadors. A Maria li encomanaren que ens fera altres dissenys i d'ella és aquestes coixineres. No sé si crec que li digueu així igual. A la bossa del parc digueu coixinera, he dit que sí, jo també. Jo soc la gent que sí, jo no m'ha pagat, però jo també l'he dit. Si aneu a comprar allà a Racó de Sara, o aneu a comprar a l'altre forn, vos van a donar una coixinera de cotó 100%. El teu pa al teu forn. Productes de qualitat. I aquesta coixinera és exactament això, un producte de qualitat. Tenim un producte fet així, a València, en cotó ecològic 100%, teixit així, realitat teixit a Castelló i cosit a Cosetaina. El cordó i tot és de cotó. L'estampació de tintes ecològiques també. És molt important que la qualitat estigui per tots els costats. Així dins ha d'haver menjar. I per tant no us podíem oferir un producte que no tinguera tota la qualitat. Estem per això ben tranquils. En valencià està més bo. Doncs clar que sí. El nostre producte, si damunt el demanes en valencià, això ja és mel de romer. I per si no saps com es diuen les coses, ahí teniu en el cartell que teniu en les dues parades com es diuen les coses en valencià, en castellà i en anglès. En dolç, en salat. I també un plegat de 5 cossos per a poder-vos explicar, quan vinguin a demanar rosquilletes als anglesos, com els han de dir en valencià, en castellà i en anglès. Per a les parades de fruites i de verdures, exactament igual. Us oferim un producte de moltíssima qualitat perquè ha de contenir els millors productes del mercat. Productes frescos, productes nostres, i així tenim en unes bosses de pa, també ecològiques, també fetes així, impreses així, amb tintes ecològiques, el vocabulari de la fruita i el vocabulari de la verdura. De manera que quan aneu a la parada i compreu els platassars o compreu aquestes tomàquetes, coses un poquet més especials, segur que us les van a posar en aquestes bolses on apareix com es diu cada cosa, tomaca, però també tomata, les nueces també, i com es diu la carxofa, i com s'ha de dir coliflor, i fins i tot alguns productes que ara són molt del temps, com és la magrana, com és el codony. Per cert, que no he trobat jo de codonys en aquesta parada. I jo tenia ganes de comprar codony per fer codonya. Codons cotits en els punts preferits no passa res. Compraré bolets, que ja sé que són fabulosos. Bé, i així, d'aquesta manera, és el que intentem, afavorir la compra dels productes nostres amb les nostres paraules, de la millor manera que sabem fer-ho, i és oferir-vos productes de qualitat. Novament, però, Sílvia, moltes
gràcies per acollir a la Diputació així en el Mercat d'Alfafar. Sí, sempre que veniu sempre esteu com a casa. I en tot cas dir-vos que estem oberts a suggeriments, a propostes, tot el que vos parega ho podem fer. I jo tinc el diner. Doncs ho farem. Moltíssimes gràcies a tots per assistir i esperem que vos vagi molt bé. Gràcies per tot.